compararlo al final de todo. Porque si no luego lo ves todo, lo comparas. Claro, la ópera y esto. No, perdoneu. En Biel Sardà, ho coneixeu tots, va estar aquí en nosaltres l'any passat, ens va presentar aquest projecte de nou Sitjar. A nosaltres ens va intentar molt, eren més de 200 veïnats que varen participar i esperant que a més si se fa realitat i que no ens costi un euro en els ciutadans. Ja saps que efectivament nosaltres seguim amb la mateixa esperança i ara estic aquí en representació del Mallorca i m'agradaria que en el futur fos un estadi el que d'alguna manera representàs en aquest barri aquí en el municipi. Gràcies, Biel, i esperant que se faci realitat ben aviat. Com més aviat millor. Faig molta feina i a veure si entre tots som capaços de tirar-ho endavant. És difícil, però nosaltres a Mallorca posaran tots els mitjans necessaris per tirar endavant aquest projecte. Moltes gràcies, Biel. Vale. Aquest primer, bueno, és el primer premi de segona categoria Damià Boades, bé, i és Damià Boades. Ho rebrà en Pedro, ho rebràs tu. Va, d'en Pedro. Ho rebrà? Biel. És el primer premi de segona categoria de billar. Mireu que m'ho farà una foto. Vídeo. ¿Qué es vídeo? Es vídeo. Vale, pues molt bé, vale, ja està. Fotos, me fan vídeo. Gràcies. Bueno, el segon premi de primera categoria és per Manolo Duran i l'entregaran a Belén Soto. Enhorabona, tenim que agrair a l'espai de majors d'aquí de vora, bé, d'Esportiu, que sempre col·laboren amb nosaltres i hi ha un entendiment mutu. Bueno, i el primer premi l'entrenyarà el senyor rector, que tots el coneixeu, a més l'ha beneït. Recordeu que el diumenge fem el pregó cloenta. L'entrenya en Toni Calero. Anant a veure cap. Pensau que també el diumenge el senyor rector a l'Església Sant Sebastià se fa el pregó cloenda i la missa solemne. I nosaltres l'acompanyam en el que seria el ball de l'oferta. I no vos tenc que dir que és convidat. Jo sé que el rector sempre vos ha dit que la porta està oberta per tothom. Gràcies a tot per la col·laboració. I ara seguireu. Sí, un moment, jo volia fer entregues de dues mencions honorífiques. Al senyor rector ja li van fer entrega d'una plata l'any passat i sé que li van tocar escora, però sí que li volia entregar a Belén Soto, la regidora, que també mos té, les demandes que nosaltres li temes de rajola, de temes que nosaltres tropitjam, ella tot un està atenta amb nosaltres, li dona una solució molt ràpida i sé que és efectiva amb la seva feina. Belén? Sí, i volem això, que també se posen les piles i que anunci ja aquesta búsqueda d'insull, menys també se posen les piles. I en Biel hem intentat, amb en Biel avui són tots. S'ha embullat la cosa. Aquí hi ha dues. Penseu que dissabte demà, hora baixa, als nens hi haurà tallers de manualitats, tallers de dibuix, hi haurà bastantes cosetes. El dematí, els voluntaris d'Acció Social posaran en marxa el que seria el Mercadillo Solidari. I no pot repetir, si teniu canets i mascotes, veniu aquí, participau. Tots els que participen sempre s'enduen un obsequi. Molt bé, ja està. Bé, tens una menció honorífica de l'Associació Veïns Esportiu per fer la teva labor, col·laboració i entendiment que duim a terme. Bueno, ja li fa. Bueno, enhorabona, Belén. I també
en enviar el Cerdà, perquè nosaltres també tenim molt interès que el tema del Lluïtxitjà pot ser solventi, que també se posin les piles, que ens donin solució, perquè volen solució ara per ara. Biel, una menció honorífica de l'associació de veïns esportius. Gràcies. Gràcies a tothom, que això sí que és començament de la primera estona de Lluïtxitjà aquí. Una cosa, nosaltres sí que vos demanem una cosa, és aquest escut, l'escut que hi ha a la porta principal, o el que va ser en el seu moment la primera porta principal, que nosaltres aquest escut el tenim també a lo que és el nostre estendard, tenim un estendard i també vam voler posar a dins emmarcat l'escut aquest de Mallorca, el primer escut de Mallorca. I aquest escut no el mos tireu, vull dir, aquest escut s'ha de protegir, és digne d'estar al museu, això també vos record, que no... L'espadeta que heu fet està integrat aquest escut perquè se mantengui dins del nou estadi i si la gent considera que és millor que estigui un model també el durant, però en principi està previst que estigui a dins del nou estadi del principi. Mos alegram molt perquè és un escut que passam molts els que passam i mos sabia molt de greu perquè aquest escut s'ha anat pues, un abocador. Bé, moltes gràcies i vos deixo amb en Guillem i amb en Jaume Cerdà que també amenitzaran un pot cervellada. Gràcies i disfruteu. I el vespre a les 9 Country, penseu-hi, demà vespre, de les 9 a les 12 i de les 8 a les 9 Ball de Salom. Vale? Bona nit. Bé, bona nit no, seguiu la marxa. Gràcies a tots. I ara m'han demanat una panera. No me dan. ¿Lo dejas en casa?